Figueras, conductor de la furgoneta blava, va dir que circulava a velocitat moderada i que de cop i volta va sentir un impacte molt fort. Quan va recuperar la seva consciència va veure que l'havien investit per darrere. Carillo, conductora del cotxe vermell, va explicar que Figueras estava aparcat, que ell es va incorporar a la carretera sense mirar i no va poder fer res per evitar-ho, tot i que ella anava més a poc que ell. Un radar de la zona va mostrar que el cotxe vermell anava molt més ràpid que el cotxe blau. Llavors vam recrear l'accident. Gràcies a l'experiment i al testimoni 3 hem comprovat que el testimoni 1 té raó.